El riure? Aquest va ser el centre de l'espectacle que va tenir lloc al Centre Cultural dissabte a la nit. El senyor Paperinassa, un professor estrambòtic, va exposar-nos la seva pròpia teoria del riure en una classe magistral força particular. Va parlar al públic de diversos tipus de riure, va recordar situacions viscudes per tothom on és fàcil que sorgeixin les rialles. Tot això per aconseguir arribar a demostrar quan, com, per què i de què riem. Paperinassa va fer-nos entendre la seva teoria a través de fórmules matemàtiques, a base de contrastar-la amb teories filosòfiques existents i exemplificant cada un dels seus arguments. El professor, però, no va voler marxar de Cardedeu sense haver-se endut un sac vermell ple de les rialles del públic. Aviam com és, com seria dins del sac aquesta rialla. Fossin del tipus que fossin, totes hi tenien cabuda, segons ell, fins i tot les de Llinars. Com és el riure de Llinars? Faria un riure aquí, doncs. Aviam, per exemple, vostès dos, alhora... Aquesta nova proposta del Centre Cultural va ser protagonitzada per Claret Papiol, cofundador del primer Circric i dels Germans Poltrona, i va aconseguir una assistència força positiva. Jo els asseguro que anirà sola en el tren, en el metro...